Des de Mont-real, directe a Barcelona, han arribat 23 contenidors per mar que portaven, atenció, 267 tones d'equipament tècnic per muntar aquest espectacle del Cirque du Soleil a Barcelona. I és que el Cirque du Soleil ha creat un espectacle inspirat en la figura del futbolista Messi. Messi 10. Per què és un 10? Per què té el número 10? I per què és en Messi? I per què és aquí? Bueno, en fin, ja està. Ya desde pequeña empezaste a coger la pelota y no la soltaste, ¿no? Desde niña comencé a jugar con los vecinos que tenía en mi casa y de ahí comencé a aprender freestyle como a los 15 años que me empecé a aprender por YouTube. I guess what we have in common with football is this idea of hard work and how we push ourselves above our limits every day. El nivel de acrobacia en este show es muy alto. ¿Tú sabes jugar a fútbol? Sí, cuando estoy muy joven. Y ahora ya no juegas, ¿no? Ahora me gusta mucho nadar. Bueno, el próximo espectáculo va sobre Gemma Mengual, una nadadora catalana muy importante. Ok. We all have a number 10 in us. What is your number 10? It's here. Oh. Show Messi 10 para el Cirque du Soleil. Y voleu en Renato, que és el més guapo. Ens hem endinsat, ara sí, a les carpes d'entrenament del Cirque du Soleil. Ui, no sé quin idioma parla aquest home, està molt concentrat, perquè no pot deixar de mirar-la. Veus? Cada pas que fan fals, podria ser... Ui. Hello. Hey. Look at her. Good? Yeah. Ai, mira, ens està fent una foto. Hola. Això és inèdit, eh? Que l'artista faci fotos a la periodista. My name is Yang, yeah. And the family name is Huang. I told you, Juanita. Okay, it's a cute name. I present the balance part from Messi. So the balance, it means also the control things. Recorda això, Bola de Drac? Ah, sí? Els Power Rangers. Bueno, no sé. Aquest és molt xulo. Juanita, t'he robat el vestuari. Oh, really? You mean the jacket? Oh my God, that's my favorite. Hello, Barcelona. Come to see us at Messi 10 from Cirque du Soleil. Gràcies, Juanita. Thank you. I'm sweating, sorry. No problem. Tinc suor d'un artista.